projecte Habiba neix fa un parell d'anys, des que vam començar el programa Dones Referents Comunitàries, on va haver-hi una part de formació especialitzada en diversos àmbits i després vam fer una part que és d'acció comunitària. En aquesta acció comunitària vam estar dinamitzant grups de dones en diversos municipis de la comarca i és a partir d'aquí on vam detectar les necessitats de les dones. I una d'aquestes necessitats era el tema de la salut. Habiba és salut de la dona que ama la salut. En el món musulmà la prevenció no està contemplada, sinó que habitualment l'accés és directe quan tens una malaltia i llavors el problema és molt gran quan ja arriba tard. I llavors sí que pot ser molt útil aquest projecte perquè els problemes arribin abans i per intentar introduir el concepte de prevenció en la seva comunitat. La importància de curar-te abans de posar-te malalta. El programa Habiba va iniciar amb un diagnòstic participatiu entre els professionals de la salut i les dones de la Bessa de l'Escala, dinamitzat per l'associació Amunicrits. En aquest diagnòstic van sorgir diferents necessitats, de les quals es va prioritzar un taller de salut sexual i reproductiva adreçada a les dones i una guia de plantes medicinals que utilitzen les dones adreçades als professionals de la salut. A més, el taller es va acompanyar amb uns vídeos divulgatius en diferents idiomes. Trobo que el projecte Habiba ha fet una feina, una tasca important d'intermediari entre les dones i la salut i que qualsevol iniciativa d'aquest tipus és benvinguda per trencar prejudicis i per eliminar barreres entre nosaltres, o sigui que el valoro molt positivament. La dona que puguin tenir la llibertat i trencar aquesta barrera de vergonça. Nosaltres el que hem estat creant amb el programa Habiba són espais de confiança, on les dones es podien sentir molt còmodes i amb molta confiança i poder parlar de temes que potser directament amb l'administració o amb salut directament no es parlarien, no? I hem pogut detectar moltes necessitats que potser en l'àmbit de salut no s'han pogut detectar. Haurà estat molt útil perquè no hi ha equitat en l'accés en els nostres mitjans de salut. Moltes de les dones migrades desconeixen una part de les nostres tasques que són absolutament gratuïtes i obertes a tothom i per tant no hi accedeixen. Jo he participat en aquest projecte que es diu Habiba i estic supercontenta i espero que tingui molt èxit en el que és el futur per les nostres filles, perquè la dona immigrant o la gent immigrant que té molts problemes, espero que tingui més projectes d'aquests. Aquesta és la nostra idea, no? Portar aquest taller a diversos municipis i que dones d'origen migrat puguin tenir tota aquesta informació al seu abast i que els hi pugui servir en el seu dia a dia. Tot allò que signifiqui compartir estones entre els dos mons ajuda a apropar la salut. I crec que Habiba serà una sortida molt positiva quan les dones, homes, família, tingui en compte la importància que és, perquè és una cosa molt important.